Avui i demà s'hi celebren els Duster Days. Això consisteix en poder fer proves del vehicle, en aquest cas en un circuit 4x4. Estem a l'Àsia i ens disposem a anar-lo a provar. Al modo auto podem ficar el 4x2, l'automàtic, que et ficaria sol el 4x4, i si no el 4x4 permanent. Yo no he fet mai això, ¿vale? No, ya te veo, que va como... Con miedo. No, como carretera, no. Aquest és el nou model que ve en direcció electrònica, ja no és direcció assistida. Es dirección eléctrica. Elèctrica. Claro. Entonces es muy Súper suave. fácil. Ahora encárate aquí a la derecha. Recto. Vols que passi aquest bony? Sí, sí. Tira. ¿Te animas o no? Sí m'animo, però jo vaig Venga. a poc al meu ritme. Sí, está bien. Acelera. Ahora frena. Acelera. Acelera. Frena. Vuelvo a dar? Sí. Cap a que surto a la dreta? Sí. Jo el que vos Tira per aconsello, allà, si tira. voleu fer millor que jo, és que vingueu a fer vosaltres mateixos la prova. Ui, no, ja has fet bé d'agafar-lo tu. Totalment bé. Des de 9.900 € teniu un Dacia Duster i a partir d'aquí el món és vostre.